som, eh? Ja estem a... Ostres, com sona això, eh? Ja estem al plató número 2, ens hem traslladat, com cada dijous, doncs ja ho sabeu, aquí a la fàbrica apostem per la música en directe, especialment de grups de casa nostra, i avui és el torn dels The Lyrics, aquesta banda que ens arriba directament de Mataró. Molt bona nit a tots tres. Parlarem amb en Carles, Soriano. Bona nit, Carles. Bona nit, molt bona nit. Primer de tot, agrair-vos que heu vingut a la fàbrica a tocar i a més que heu muntat tot aquest tinglado addicional de monitors i tal. Escolta'm, The Lyrics, dèiem abans, feu una mica l'estrena en públic avui, no? Sí, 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 avui és el primer cop que ens hem decidit a sortir del local perquè, de fet, els tres junts portem 3 mesos o una cosa així. Vull dir que el repertori potser ja tenia més bagatge, ja era més, potser cosa d'un any, però els tres junts fins fa molt poc. I mira, avui estrena mundial. Carles, vosaltres feu bàsicament temes desendollats, que en diem, així una forma més en format acústic, i feu bàsicament temes de pop. Però em deies ara que precisament el que tocareu avui són temes una mica doncs, adaptats, més propers al jazz, més propers al rock, no us tanqueu a res, no? No, no, de fet, quan finalment puguem sortir i fer un repertori sencer, tenim algun tema que és més, no sé, reggae, algun que té unes tintures així més jazz, algun tira més a rock. Clar, suposo que el pop rock és una mica això, i no m'agrada gaire aquesta etiqueta, però escolta'm, és el que som. I mira, com que també tenim l'etiqueta de cantautor, doncs això ens va molt bé perquè no cal ser gaire bon músic per ser cantautor i així doncs, podem sortir tranquil·lament i sense manies. Carles, a més, en aquest cas avui no, però també jugueu molt amb el tema de la poesia, no? Doncs sí, sí, sí. De fet, el nom del grup The Lyrics ve una mica per les lletres, que especialment, clar, venim tots de grups de rock i les lletres no acostumen a tenir molta importància. Llavors el fet de fer-les en català i en un format acústic doncs surten una mica amunt i agafen importància. I llavors, seguint aquest fil, tenim algun tema que són poemes musicats. I llavors ja ho hem fet en alguna experiència amb el meu pare, en Carlos Soriano. Ell és rapsoda, a part de pintor, molt bon pintor, i m'acompanya alguna vegada i ell recita i jo canto i fem una mica un experiment. No? Bueno, a veure, ho ha fet molta gent, però mira, nosaltres no ens hi havíem atrevit i estem contents. Molt bé, doncs Carles, no us entretinc més, deixem aquí que també feu el que heu vingut a fer, sobretot, que és tocar bona música. Ara ens farà un tema que es diu El camí. Doncs molt bona sort i gràcies per haver vingut. Pedra negra, el cel vermell i l'aire dens. No puc fugir ni tirar enrere, sóc com el vent que neix corrent. Revolts de nit sense drecera, vull fer bé sense un secret. I si era així quan jo no hi era, no crec que pugui fer-hi res. No crec que pugui fer-hi res. No hi ha misteris ni dreceres.
cal que passi la nit. No puc triar ni mirar enrere, és el camí que m'ha triat a mi. És el camí que m'ha triat a mi. Missatge gris amb pedra negra, el cel vermell i l'aire tens. No puc fugir ni tirar enrere, com el vent que neix corrents. I quan m'arribi la promesa trobem el final, llavors seuré amb la incertesa si val la pena córrer tant, si val la pena córrer tant. No hi ha misteris ni dreceres, que passi la nit. No puc triar ni mirar enrere, és el camí que m'ha triat a mi. És el camí que m'ha triat a mi. A la fàbrica tenim les portes obertes. Fas teatre, castells, pessebres...